La profase, els cromosomes es fan visibles i el DNA es condensa i la membrana del nucli comença a desintegrar-se. El nucleol deixa de ser visible, els centròmers es dupliquen i es dirigeixen als pols cel·lulars. No et preocupis, jo t'ajudaré amb la mitosi! La profase. En aquest primer procés, la cromatina es condensa i els cromosomes es fan visibles. El nucli es comença a desintegrar. Tot seguit ve la metafase, on els cromosomes s'alineen i s'uneixen al centròmer per fosmitòtic i formen la placa protectora. Després ve la anafase, on el fosmitòtic separa les dues cromàtiques de cada cromosoma i cada cromàtica es dirigeix cap a un dels grups. Per últim, la telofase, on els cromosomes es descondensen, és a dir, deixen de ser visibles i es forma una nova membrana nuclear. Els filaments del fosmitòtic es dilueixen i ara s'inicia la citosíntesi. Hola! ¿Qué es? Daña, la herma. Hola, buenas. ¡Qué puto chiste! ¿Has visto? Meanwhile. Somos otra vez y respirando.